Més de 100 dones de Vandellòs van celebrar aquest diumenge el sant de la seva patrona, Sant Àgueda. Tal com marca la tradició, les dones es van fer amb el poder del poble durant tot el dia per tal de commemorar la santa i recordar així la importància que té la dona en la societat. La festa va començar a l'Ajuntament de Vandellòs amb el pregó a càrrec de l'alcalde del municipi, Josep Castellnou, qui va recordar la importància de la dona per tirar endavant moments complicats. Avui també us demano ajut per tirar endavant el nostre poble, ja que en situacions de crisi com les que vivim, vosaltres, amb la vostra forma de ser i de fer, sou els pilars que ens permeteu superar aquests moments sense perdre la identitat i siguem solidaris amb tots. Després del discurs, l'alcalde va fer entrega del poder del poble a l'alcaldessa Joana Jiménez i les regidores Tere Abante i Maria Vega, que aquest any han estat les elegides per representar les dones de Vandellòs. No quería, lo primero no quería. No, porque digo, vaya un follo que me meten a mí. Pero bueno, ay, la Karina, venga y venga y venga y venga. Digo, bueno, va, pues alcaldesa. Y mi marido dice, ah, vas a hacer ridículo. Digo, bueno, pues, ¿yo qué quieres que te diga? Pues me han elegido, no puedo decir nada más. Estoy contenta, a gusto, yo creo que lo he hecho lo mejor que he podido y espero que todos hayan quedado bien con lo que he dicho y he hablado. La celebració de la festivitat de Santa Àgueda va continuar a l'església on el mossèn Josep Lluís Serrano va oficiar la missa en honor a la patrona. Jesús anà per tot arreu anunciant el regne de Déu i traient dimonis, és a dir, Jesús, el nostre Déu, és un Déu que ens allibera. Després de la missa, el mossèn del municipi va beneir les coques de Santa Àgueda i tot seguit les dones van anar en comitiva a fer entrega d'un obsequi a la dona més gran del poble, que aquest any torna a ser la Josefa Pagès, amb 100 anys. Tot seguit, les dones van anar a entregar un petit obsequi també a les tres nenes més petites d'aquest any, que han estat la Jana Callau, l'Aina Savall i la Jana Saladier. Sempre d'or. Mira, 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 coge càmera, mami. Mira com em mira per cap. Després de l'entrega d'aquests obsequis, les dones van anar cap al casal de Vandellòs on hi va haver una actuació de les majorets del poble. La festa de la dona a Vandellòs va finalitzar amb un dinar al casal seguit d'un sorteig de regals i un gran ball de fi de festa. En el marc d'aquest dinar es va fer entrega també d'un petit regal a l'única nena que hi havia al dinar amb el nom d'Àgata. Este año lo que hemos preparado del grupo de donas de Santa Águeda que organizamos es darle un detalle a una niña que se llama Águeda, que es la única Águeda que tenemos en el pueblo y como bien dice la fiesta es de Santa Águeda. Entonces le hemos comprado un detalle para entregarle aquí en el dinar. Amb la celebració de Santa Águeda Vandellòs es donen per finalitzats els actes que ha realitzat el municipi per commemorar la patrona de la dona.